Moltes gràcies, Melissa, per la teva invitació. Per a mi és un honor estar així una vegada més en la presentació d'aquest gran club del nou bàsquet Alzira. També felicitar-vos a tots vosaltres que sou uns extraordinaris deportistes que feu possible que portem el nom d'Alzira per tot arreu allà on esteu. També felicitar l'equip sènior autonòmic, conforme s'ho va fer també en la gala. Teniu el reconeixement del vostre grup i també el reconeixement de l'Ajuntament d'Alzira. A vosaltres, als pares, a les mares, agrair-vos també l'esforç que feu, perquè ja vos ho vaig dir en l'última vegada que vaig estar així, perquè feu un esforç important acompanyant els vostres fills i filles així, a este recinte, a este pavelló que ja té molta edat i que esperem que en el futur pugui ser rehabilitat. Avui serà la meva última presentació com a regidor d'esports en este gran club. Ja he avançat, així ho vaig fer també en la gala de l'esport, que no vaig a repetir en les pròximes llistes electorals. Per tant, vaig anar despedint-me poquet a poquet de tots i cada un dels clubs allà on me conviden i me donen l'oportunitat de despedir-me. En aquestes despedides tinc que dir-vos a tots que tinc que sempre dir que el meu deure, tinc una deuda, és que no he pogut acabar les obres del Fontana. No ha sigut perquè no hem posat des de la regidoria d'esports tot l'interès que hem tingut, però una vegada més tinc que repetir que el Fontana ha sigut la mala sort de les herències. Encara avui continua aquesta mala sort. L'última notícia que m'he passat de l'arquitecte municipal és que ara van canviar a treballar el material del sostre. Per tant, continuarà havent novetats importants. I quan m'animo a anar sempre donant la cara, no m'amagui mai. I allà on puc dic sempre la veritat. Sé que la veritat per al món de l'esport, i en aquest cas per al món del bàsquet, no és agradable. Per això us demano primer en el meu nom disculpes i en el conjunt del Ajuntament també demanar-vos disculpes perquè el Fontana no va estar acabat en les fetges que en el seu dia va dir l'arquitecte municipal. Per tant, de molt de sempre per davant. Gràcies una vegada més a la presidenta, gràcies a Encarna, gràcies a tota la junta directiva, als entrenadors, que feu possible que este planter de deportistes estiguen així dia a dia disfrutant de lo que els agrada, de l'esport. Jo la veritat és que enguany, en aquesta presentació, que és la meva despedida com vos diga, m'emporta de vosaltres una gran satisfacció. Veure-vos així i contemplar aquestes cares que tenim de deportistes, pense que és un orgull per a una persona com jo que ha estat al front del Departament d'Esports aquesta legislatura, és a dir, aquests últims anys. Mònica, com sempre, espectacular la teva presentació. I res, us desitjo a tots que aquesta temporada, quan comencem, que estigui plena d'èxits als entrenadors i als deportistes. I a la junta directiva continueu sempre fent l'esforç que feu. Que queden escassament 4 mesos de càrrec. Melissa, me tens a la teva disposició. Moltes gràcies, bona hora i bon triomf.